Un club futbol sala Molins 99 amb dues cares va caure per 4-7 contra la ex de l'Hospitalet. L'equip entrenat per Àlex Bautista va fer la millor primera part de la temporada per, en la segona, marxar-se del partit. Bueno, la veritat és que és la cosa que tenim que acabar de reunir, perquè després de fer la primera part que fem, que jo crec que és la millor de la temporada, ens anem a descans 3-1 amb un equip que estava invicta i que tenia un potencial molt bo. No és normal la segona, ja hem sortit malament, ens superaven, però bueno, tot i això hi ha hagut l'expulsió que s'hem posat 4-1 i després hi ha el succés determinant que és l'expulsió de l'Agus, que és una errada que no es pot fer i sobretot que no la pot fer un equip que porta 3 anys ja aquesta categoria. Un cop es fa l'errada, el que no es pot fer després és anar-nos tot l'equip darrere d'aquesta errada i això amb les 5 faltes que portàvem, amb l'ambició que tenien ells, en la dinàmica del partit s'ha fet llarg i al final l'empat ens ha fet molt de mal, la veritat. En uns grans primers minuts de joc, s'avançaria el Molins amb un gol d'Ivan Rodríguez a la sortida d'un córner. El mateix Rodríguez faria el 2-0 en una jugada que mostra fonaments en futbol sala. Recupera, acompanya la contra i arriba en el segon pal, marca de taló. Rodríguez tornaria a recuperar una pilota i en aquest cas assistiria a Òscar González per fer el 3-0. Abans de la mitja part, la ex va apretar i va escurçar distàncies. Així es va arribar a la mitja part. La segona meitat va ser catastròfica pels interessos molinencs. Els locals es van carregar de faltes i van baixar molt la intensitat en defensa. La ex tenia oportunitats i Javi sabia de lluir sota pals. En aquest context, Ivan Rodríguez va fer el 4-1, aprofitant la superioritat numèrica. Amb el 4-1, en una acció que no hauria de tornar-se a repetir, Agustín Garavito va ser expulsat. Amb inferioritat, el Molins va aguantar bé, fins que unes mans van significar penal i el 4-2. A partir d'aquí, l'ex va fer un pas endavant i el Molins un enrere. Ràpidament van fer el 4-3. I més endavant van empatar. Els visitants dominaven el joc. Faltaven 5 minuts per acabar i els de l'Hospitalet de Llobregat no es van conformar fins posar-se per davant. Després, amb el Molins de 5, van fer 2 gols més. El Molins va patir 2 expulsions més, una de Javi per protestar i una d'Àlex Sánchez Ajo en una acció del joc. Bueno, dos d'aquestes faltes són mans involuntàries, llavors tampoc podem fer molt més. I sí que és veritat que ja sabíem com eren, coneixem a jugadors que tenen altres clubs que estan allà i és la seva forma de jugar. Aquí a Molins no volem fer això, però quan estàs dins a les pulsacions tan altes, a vegades no controles. I crec que ha sigut una de les claus, perquè al minut 16 ja portaven 4 faltes i això feia que tots els uns contra un eren situacions de perill, clar. Dones una passa enrere, ells comencen a tenir ocasions i bueno, ja saps tu que això és una dinàmica que et fa dubtar molt. És la nostra errada, no podem donar aquesta imatge, som el primer equip del club i és una vergonya, no podem acabar amb 3 expulsats en un partit, pel que sigui. Si és per lloc, com la de l'Ajo, pues, jo puc entendre-ho. Però les altres dues són inadmissibles a aquest club, no pot ser.